Bona tarda, Pere. T'hem convidat perquè tu, com a persona que vas passar l'experiència de treballar amb la companyia de Roses, ens puguis fer aquesta presentació i explicar al públic per quines són les raons per les quals creus que han de venir a veure l'espectacle. Molt bé. A part de donar-vos les gràcies per pensar que jo podia dir alguna cosa que pugui interessar al públic que estigui interessat en veure l'espectacle, jo crec que hi ha moltíssimes raons, totes molt potents, per venir a veure aquest espectacle o per venir a veure qualsevol espectacle de Roses, de l'Anterès de Kersmaker i dels seus col·laboradors. Una d'elles és que per mi ella és una persona que ha obert portes, és una creadora nata, és pràcticament una inventora, dins, evidentment, del llenguatge universal de la dansa amb els seus esquemes que tots hem hagut d'aprendre, evidentment, perquè si no no ens podien comunicar, però ella ha establert un llenguatge propi, ella transmet coses pròpies, i per mi això és molt important, que sigui original i que obri fronteres d'aquesta manera i que perduri, perquè segueix creant, segueix treballant, segueix inventant. Per mi aquesta és una gran raó. El segon motiu que hi ha també és que ella es desviu per la creació. Ella fa dansa, però també treballa amb músics, amb actors, i ella tot el dia està pensant en crear, en fer coses noves, en com pot treure suc, com pot treure alguna cosa de qualsevol detall, de qualsevol moviment, de qualsevol idea que li transmet un col·laborador. D'això en fa un món. I del res, fer-ne un món, això no és fàcil. I això ella també ho aconsegueix. I jo ho he experimentat. Això de no donar mai res per perdut de qualsevol cosa, lluitar-la fins que arribi a poder ser alguna cosa que interessa al públic. Això està molt bé. I també un tercer motiu d'aquest espectacle en concret és que el món del mínimal, que és un corrent artístic, que va sorgir per buscar la mínima expressió o la màxima puresa del moviment, de les sensacions, a partir de desenvolupar aquest treball, que tu arribis a una mena com d'embriaguès. Jo pràcticament a vegades ho penso, és com tornar a l'origen de la tragèdia grega, tornar a l'origen de Dionís, és a dir, deixar-se endur per l'alegria, per la disbauxa, pel fet que arribis al no-res, que això és el que busquen els mantres, això és el que busca molts cops la felicitat, és a dir, ser feliç creant, i per tant, potser és una mica complex explicar-ho d'aquesta manera, doncs tu et vas deixant endur, i si entres, arribes a un estat hipnòtic de felicitat, a través de l'art i de la dansa, en aquest cas.